Ens trobem a Castelló de la Plana i així anem a ensenyar-vos avui com reciclar correctament. Gemma, tu que entens d'això, ajuda'm perquè duc així una sèrie de deixalles que poden generar algun dubte a l'hora de llançar-les. Comencem per la caixa? Perfecte. Mira, la caixa aniria al contenidor blau, que és el de contenidor de caixes de cartó i paper. El que passa és que la caixa, abans de tirar-la al contenidor, la plegaríem per a que ocupi el menys possible. Aquesta caixa porta dins un envàs de plàstic. Això aniria al contenidor groc. Després tenim el contenidor de vidre. És el contenidor d'envasos de vidre. Anirien els pots i tot el que siga un envàs de vidre. No aniria ni els gots ni les finestres, que és un altre material. Correcte. I anem al tercer, el d'envasos. Així, en el contenidor groc van les llaunes, les botelles de plàstic, el paper d'alumini. Per exemple, aquestes coses aquestes llaunes que portes així anirien així i l'envàs de plàstic també. El que se m'ha oblidat llançar, això, que és cartró i paper, no? Pareix que siga de cartró, però per dins porta altres capes que no són cartró, com l'alumini, i per això aniria al contenidor groc. També aniria així. Ara, la servilleta sí, no? La servilleta, si està bruta, igual que el paper de cuina, si està brut, aniria al contenidor de resta, que és on tirem tot el que no podem tirar en aquests contenidors del carrer. El verd oscur. Exacte. Doncs jo hi he així de dubtes, però anem a comprovar ara si la gent del carrer també sap reciclar correctament. Molt bé, perfecte. Tenim un bric de llet, una llauna i una tovalla a l'alçada. Sabries dir-me on va cadascun? Jo crec que sí. Comencem pel bric. On el posaries? Al groc. Pues el bric de llet aniria en els envasos. El bric al amarillo. Per exemple, a envases grocs. La llauna? También al amarillo. La llauna? Al groc també. La llanta al de plàstic. Al groc? Sí. I la tovalla a l'alçada? Això no ho tinc tan clar, perquè a l'estar usada no sé si n'hi ha que tirar-la a la basura normal, però jo diria que sí. O... Sí, perquè en el vidre no crec. El de paper, A l'orgànic. Correcte, 100% de cert. Sí? Bueno, pues vale, gràcies. I ara arriba també un nou veí als nostres carrers, que tenim així al Gimia d'Alfara, el contenidor marró, veritat? Exacte. És el 5è contenidor que arriba als nostres carrers, que és per a depositar la resta de menjar, les restes de cuinar, tota la matèria orgànica que fem a casa. I per què és tan important? Per què arriba ara? La matèria orgànica és quasi el 50% de la nostra bossa de fem. Si la repleguem de forma separada, es pot compostar, es fa compost que s'utilitza als camps. La resta del fem és molt més fàcil de reciclar també. I com va anar implantant-se este nou contenidor? N'hi ha municipis que ja ho tenen fa alguns anys i altres que s'estan implantant enguany i altres que els pròxims mesos possiblement ja s'estarà implantant en tots. Ara ja ens hem familiaritzat amb ell i amb els seus companys i ja ho sabeu, no teniu excusa per a no reciclar correctament.